Benvinguts i benvingudes a Una mar de contes. Aquests contes per infants salats, pels petits de la casa, els minyons, els infants... els petits de cada casa sou molt benvinguts. Anem a fer un conte i la meva pregunta és si vosaltres us agrada jugar. Jugar. Ajudar, perdó, en lloc de jugar, què he dit? Jugar, no? No, ajudar. Us agrada ajudar? A veure, jugar us agrada? Sí! Molt bé. I ajudar? Bé, tenim aquí mig, no passa res, ja ho parlem a casa. Correcte, depèn de quina cosa. Bé, d'aquesta és l'actitud. Doncs avui que anem a fer un conte de mar, d'acord? Molt mariner, d'una història d'un petit mariner que va viatjant als ports i a cada port li passa una certa cosa. Però per fer-ho més, que vosaltres ho veieu més bé, que no us ho hagueu d'imaginar tant, sinó que d'alguna manera il·lustrem aquest conte així amb personatges, m'agradaria molt que aquest noi d'aquí m'ajudés. Tu m'ajudaràs o què? Sí o no? Va, doncs un aplaudiment per ell. Va, que m'ajuda. Molt bé. Com et dius? Martí. Martí. Molt bé, mira, escolta. Són contes de mar, per tant, tu ets un mariner. A part de tenir aquests ulls de color de mar, et posarem el barret oficial de mariner. Està bé? Està bé així? Vine, te'l poso bé. Ara! Perquè aquest conte va d'un mariner, que seràs tu. I a tu tocarà una sèrie d'aventures. Has de fer... Bé, mira, resumint, tu em seguiràs el cuento? Doncs ja està, ja podem començar. Així que anem a posar una mica d'ambient i tu com a casa teva, seu-te, perquè jo l'únic que faré serà explicar-lo. Us sembla? M'ajudareu vosaltres també? És important, Sí? Molt bé. Perquè aquesta història va passar un dia qualsevol en un poble de costa d'aquests com tenim a Catalunya, que tenen 4 carrers, que van a la platgeta, i aquest mariner, que es deia Martí, aquell dia al dematí es va posar de peu, es va aixecar i va dir: aniré molt lluny d'aquí. Va agafar, es va pujar al seu veler, va pujar la vela, i com que bufava un airet i un ventet molt bo, el seu veler va sortir navegant. El mar és molt ample i ell tenia com a objectiu arribar a un port i descansar. I res. Ell també plora perquè en Martí just sortia a navegar, portava una estoneta i va pensar: ja tinc una mica de gana. I va veure que allà lluny, mira, hi ha un port a ratlles, grogues, negres, marrons, blanques i verdes, amb el cabell rissat. Veus aquell port? Doncs vés a aquell port, ja veuràs tu, vés a aquell port a veure si et deixen entrar al port. I en Martí, així on el veieu, navegant que navegava, va portar el seu veler fins al port aquest de Can Gerard, que era un poble, El mariner li va demanar al port a veure si podia entrar a casa seva. Aquest senyor del port li va dir: no pots entrar a amarrar el teu veler. Llavors, clar, en Martí se'n va tenir que anar. Però el senyor del port es sentia una mica culpable i li va dir: Martí, espera. A canvi de no deixar-te entrar, et regalo una cançó. A la 1, a les 2 i a les 3. Mariners, com que bufa el vent, cantem tots una cançoneta. Mariners, com que bufa el vent. Però no la farem tota, no la farem tota perquè aquí n'hi ha un que té pressa per arribar a un port. Així que en Martí desplega la vela amunt i se'n van a veure... Mira, aquí n'hi ha 3 que també tenen un port. I sí, en Martí navegant a tota vela, però endavant, arriba al port que tant esperava. I just arribar al port demana a les capitanes a veure si pot amarrar el veler. I què li van dir? Que no. Ai, Martí. Però en Martí feia una mica de tristor i elles no els volien deixar així i li van dir que: mira, Martí, a canvi de no deixar-te entrar, doncs et regalem una altra cançó. Correcte! A la 1, a les 2 i a les 3. El meu avi va anar a Cuba, bordo del català, allò barco. És molt llarga, Mireu en Martí. Martí, deixa de plorar. Martí, amb aquesta cançó ja pots sortir a navegar un altre cop.
Molt bé, enfila la vela cap a dalt i en Martí dirigeix els seus passos cap a un altre port. Mira que li agradava que li cantessin cançons, perquè a ell navegar li agrada, però això de que li diguin que no a tots els ports, en Martí ja ho estava passant fatal i tenia la panxa, pobret. Ai, quina gana, no? És que viure al mar és dur. O si no menges ara, no saps si menjaràs després. I en Martí va dir, saps què? Me'n torno cap al port. I Martí torna cap a casa perquè, escolta, això no pot ser. I va arribar al port d'on havia sortit. Què tal, capità? Com ha anat, Martí? Com ha anat aquest viatge? Una mica malament. Per què? Què li passa? Que no m'han deixat menjar. Però m'he passat molt bé, m'han cantat moltes cançons. Home, quina sort. Doncs mira, avui que has arribat al port... Quin noi, més ben. Aquest el cau. Escolta, ara que hem arribat aquí, t'hem de donar una cosa, perquè sabia que venia vostè amb molta gana. I des del port de sortida, per compensar totes les rebutjades, li hem donat una caixa per vostè. Tingui. Gràcies. En Martí va obrir la caixa i es pensava que hi havia menjar. Però dintre només hi va trobar pèl. Pèl? Pèl. Pèl com el d'aquell, pèl com el d'aquell, com el d'aquella, com aquelles d'allà dos i com aquestes tres d'aquí. Perquè, Martí, aquest conte que avui hem fet entre tots ha sigut una gran presa de pèl. I un fort aplaudiment per ell, però hem cantat una mica, no? Així que, Martí, un aplaudiment per tu per haver jugat i per vosaltres per haver cantat.